El 2020, un informe de l'Observatori del Territori de la Generalitat situava Reus com la tercera ciutat de més de 50.000 habitants amb menys zones verdes de Catalunya. La xifra de només 7 metres quadrats de zona verda per habitant marcava un punt d'inflexió per al consistori que, tot seguit, iniciava el desenvolupament d'un pla per ampliar els espais de natura a la ciutat. Aquesta setmana volem conèixer quina és la situació actual d'aquesta problemàtica i què en pensen els experts, com també volem conèixer un projecte de renaturalització que ha encapçalat un grup de l'Escola Rubió i Horts de Reus. Benvingudes i benvinguts al Qüestió de Fons. Com dèiem, per començar aquest programa volem abordar les zones verdes de la ciutat. Ho volem fer amb un projecte que ha fet un grup d'alumnes de l'Escola Rubió i Horts de Reus que ha acabat generant un jardí de papallones com un primer projecte de crear una zona verda pròpia aquí a la ciutat. Per fer-ho hem demanat que vinguessin un parell d'alumnes i també una professora que han estat amb aquest projecte. Per això ens acompanyen el Mohamed Sal i la Yasmin Ben. Gràcies per venir. Gràcies a vosaltres. I també ens acompanya la Sílvia Sorroche Seco, que és una de les mestres que els ha acompanyat. Volem conèixer una mica com comença tot. Al final és un jardí de papallones, no?, que ja teniu a la vostra escola, al vostre pati, que veurem imatges d'ell mentre estiguem fent el programa. Però com comença tot això? Perquè, si no m'equivoco, comença fa 2 anys. No, Yasmin, com va ser? Havíem preparat una excursió amb els nens i nenes de segon i teníem un full en el que allà apuntàvem totes les plantes que veiem de Reus. Al final del dia, el full va quedar molt blanc i es va adonar que Reus no tenia plantes. I a partir d'aquí, Mohamed, una mica, què és el que vau fer? Suposo que vau reflexionar i fer preguntes. Doncs sí, que... Vam anar a l'entrada de l'escola i vam començar a plantejar-nos algunes preguntes, com si no hi ha plantes a Reus, de què s'alimentaran els insectes? Què té d'important la vegetació a una ciutat, què té a veure la vegetació en el nostre estat emocional i moltes més. I a partir d'aquí, això, no, Moja, que t'ha ajudat així la Yasmin, aquestes preguntes que vau anar buscant resposta, també, Sílvia, suposo que els infants es van posar molt al capdavant del projecte, no? Realment hi havia un compromís. Molt. L'esperit crític estava latent. La veritat és que gràcies a això vam poder anar estirant del fil i vam començar tota una investigació. Què suposa que Reus no tingui plantes? Vam arribar a la conclusió que no compleix amb el percentatge de zones verdes recomanades per l'OMS i llavors vam començar tot un treball de documentar-nos molt per poder traslladar al consistori quina és la ciutat que volem i què és el que podem fer per millorar-ho. També hi intervé una nit de la recerca, no? Què és el que vau fer exactament quan va arribar la nit de la recerca? Vam fer unes paradetes per la ciutat en la que repartíem unes plantes a la gent i la gent se veia molt implicada. La gent del barri se veia molt implicada i molt contenta. Perquè abans d'això, si no m'equivoco, la idea va ser que ells mateixos van veure que si hi havia d'haver un canvi l'havien d'encapçalar una mica en el barri. Abans d'això, però, també vau demanar a l'Ajuntament que fes alguna cosa, oi? Sí. Com va ser això? No sé si te'n recordes, Mohamed. Sí, doncs vam fer una performance i davant a la plaça Mercadal i doncs vam venir a aquest curs, doncs vam veure que l'Ajuntament no ens va fer cas. Perquè vau fer balanç, no? Si no m'equivoco, Sílvia, van fer una primera demanda. Exacte, ells van fer, a través de l'ARC, van explicar quina era la ciutat que volien i van entregar un manifest al consistori. Llavors, quan vam tornar després de les vacances d'estiu, vam analitzar quins canvis s'havien fet i es van adonar que gairebé no n'hi havia cap. Llavors, a partir d'aquí vam dir què és el que podem fer per seguir pressionant i per demostrar que aquest canvi és possible. I va arribar la nit de la recerca, on van sortir al barri a repartir plantes als veïns i a explicar una mica la necessitat que hi hagués més zones verdes a la ciutat. És a dir, començar pel barri on està ubicada l'escola per fer aquest canvi a la ciutat. Quan sortiu a regalar aquestes torretes a la gent del barri, una mica, com va reaccionar la gent?
va reaccionar de manera positiva. La veritat és que es veia molt implicada amb el nostre projecte i també estava en demanar més verd. Mohamed, una mica recordes alguna cosa que et digués algú així, algun dels veïns? Sí, em van dir que molt bé, que seguiu així, que ho aconseguireu, que us facin cas. Confiava una mica en, sí, en la vostra mà i en que poguéssiu fer-ho. I a partir d'aquí ja us heu adonat del problema, heu començat a fer un canvi al barri, i quin és el següent pas? El següent pas va ser... Vosaltres, no? Sí, vam decidir fer un jardí de papallones al nostre pati interior. Perquè el canvi també una mica... La idea suposo que era donar exemple a la ciutat? Sí. Ser una mica un exemple per fer aquest canvi. I llavors decidiu fer un jardí de papallones. I com es fa això? Perquè suposo que quan et planteges anem a fer un jardí de papallones, no crec que fóssiu cap de vosaltres experts en papallones, no?, per començar a fer aquest jardí. Què és el, quin va ser el primer pas? Com vau començar? Vam començar primer i... investigar l'ordinador, mirar fotos de com eren, sí, com fer-ho. Com per exemple, als nostres passadissos teníem uns plànols, unes imatges de quan fèiem aquests jardins i l'explicació a sota de la imatge. També vam fer observacions, us en recordeu? Vam penjar unes taules al passadís on sortia a quina hora, sí, sortíem a observar quants insectes havíem vist, quin temps feia, per on tocava el sol, i a partir de totes aquestes observacions vam arribar a la conclusió de on havíem d'ubicar el jardí. I quan ja teniu clar on s'ha d'ubicar, heu fet aquestes observacions, heu investigat, suposo que us heu de posar mans a l'obra a fer-ho. Quines decisions vau prendre? Perquè tenia molt a veure els colors, si no m'equivoco. Sí, que les papallones volen aproximadament a una altura de 3 metres i els seus ulls són molt petits. Doncs els jardins han de tenir, aunque siguin plantes diferents, si és el mateix color han d'estar juntes perquè les papallones des de dalt ho puguin veure i vegin el seu menjar. I què més vau decidir o vau fer per fer el jardí? Què vau fer del jardí? Estava muntat? No. S'ha de fer tota l'estructura, no? Estructures, sí, de contenció, perquè les arrels necessiten mínim uns 30 centímetres de llarg per estar còmodes. Doncs vam posar estructures de contenció perquè tingui més espai. I tot això, com dèiem, documentat també des de l'escola, que heu fet tot aquest recorregut, i suposo que també ha calgut alguna mena d'assessorament extern. Sí, vam rebre assessorament per part de la Universitat Rovira i Virgili. Vam estar molt en contacte amb el Toni de la Torre i la Maite Novo, que sempre ens han anat guiant, i és que a la universitat ja van fer un jardí de papallones fa un any, i llavors ens anaven orientant una mica sobre què és el que havíem de fer. Quin és el sentit una mica també pedagògic de tot plegat, no? Perquè s'ha vist una implicació, s'ha vist un compromís de tot això, més enllà d'aquella escola en la que pensem sempre, què n'extreuen els alumnes? Clar, el sentit pedagògic és infinit, perquè no només treballem contingut curricular, sinó anem més enllà, sortim de les parets de l'aula, fem que s'impliquin amb la seva ciutat, que siguin realment habitants de la ciutat en la que estan vivint, fem un treball de valors, d'ODS, de treball cooperatiu, tot conjunt, d'anàlisi de quins són els punts febles que ens envolten i què és el que podem fer per revertir-los. O sigui, ells s'emporten dins la motxilla el si jo crec que una cosa no està bé o una cosa no és justa, sóc capaç d'analitzar-ho i canviar-ho. Això és molt potent. I vosaltres, ja amb el jardí de papallones acabat, que també, si no m'equivoco, un dels primers dies que hi havia el jardí muntat ja vau tenir una papallona, no? Sí. Doncs va vindre una papallona, que era la Vanessa Atalanta. És a dir, també vau analitzar una mica les espècies de papallones. Per acabar aquesta primera part del programa, també esteu contents, esteu satisfets amb aquesta feina feta, d'haver canviat una miqueta la ciutat? Molt, perquè som com l'exemple perquè la gent del barri i de la ciutat en general s'impliqui com nosaltres, amb nosaltres, i també vagi fent, junt la ciutat, vagin fent com jardins de papallones per veure com papallones volen per cel. Doncs moltíssimes gràcies per haver-nos vingut a explicar el projecte, Mohamed, Yasmin i també
Sílvia, gràcies també per aquesta tasca que heu començat a fer. Hem conegut aquest projecte que ha fet l'Escola Rubió i Ors per començar a fer més verda la ciutat, i el que fem ara és anar a veure quin és el plantejament que fa l'Ajuntament i què en diuen els experts de la situació actual de les zones verdes a la ciutat de Reus. Com dèiem a l'inici del programa, un informe deia el 2020 que Reus era la tercera ciutat amb menys zones verdes per habitant, uns 7 metres quadrats de zona verda per habitant, quan l'OMS el que recomana és que siguin uns 10-15 metres quadrats com a mínim. Davant d'això, l'Ajuntament feia un avanç del pla estratègic per canviar-ho i també feia una anàlisi on es veia que Reus té un potencial de fins a uns 16 metres quadrats per habitant de zones verdes. Tot això s'està volent aconseguir a través d'unes estratègies que ens explica aquí el qüestió de fons la regidora d'Urbanisme de l'Ajuntament de Reus, Marina Berasategui. En primer lloc, el que hem de fer és sobretot una gestió de l'aigua, que ara en aquest episodi de sequera que tenim, o que se'ns fa més evident, doncs ja avançàvem en el seu moment, no?, tota la recuperació d'aigua de minats, la recuperació de pluja als nostres carrers. En segon lloc, també sobretot mirar de prioritzar zones verdes pels entorns més vulnerables. Un criteri també molt important és la connectivitat entre aquestes zones verdes urbanes i el nostre entorn. O sigui, el gran parc de Reus ja no és la gran zona verda que puguem generar o crear a dins de la nostra ciutat, sinó que és tot el nostre entorn rural. Del que es tracta és que quan fem obres, no?, quan canviem, intervenim en l'espai públic, el que hem de fer és maximitzar tot el que puguem, no?, fer el màxim de superfície verda, tenint en compte la qualitat de zona verda a la que podem aspirar, a la nostra contrada. Per acabar d'analitzar aquesta situació i l'estratègia que està tirant endavant des de l'Ajuntament de Reus, ens acompanyen avui al qüestió de fons Toni Blasco, membre del grup d'ecologia urbana del GPEC. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. I també ens acompanya Arturo Frediani, que és urbanista i subdirector de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura. Gràcies per venir. Hola, moltes gràcies. Per començar, hem escoltat a la regidora explicar una mica quines són les estratègies que s'estan duent a terme ara mateix. Què us semblen des dels vostres àmbits que s'estigui intentant aconseguir més zones verdes a través d'aquests punts? Bueno, per nosaltres és una gran notícia. A vegades tens la sensació de que prediques el desert perquè tu vas intentant explicar que ens calen zones verdes, no només per la natura, que a nosaltres ens interessa molt, sinó pel ciutadà, i que tens bones paraules, però que mai surts de les bones paraules. Doncs ara, s'ha fet un pla que sembla que va en aquesta direcció. M'agrada molt que això també hagi sortit després d'unes demandes per part dels estudiants o de les escoles, perquè són els futurs dirigents de Reus i aquests vol dir que d'alguna manera ens estan escoltant. Per tant, és una molt bona notícia. Bueno, evidentment és un interès que és creixent, no? Cada vegada som més sensibles en aquest tipus de temes. Es porta molts anys parlant de la importància dels espais verds urbans i en una ciutat compacta que ha crescut sense deixar espai al verd, pues, Reus té un autèntic repte cap a dins. I és veritat el que diu la regidora, la Marina Berasategui, que cap a fora som la capital del camp, no? I el camp és l'autèntic parc de Reus, si el sabem reconèixer, si el sabem reconnectar amb la ciutat. Heu vist canviar la ciutat? Si mirem, per exemple, 2 anys enrere, quan surt aquest informe en ara, hem vist ja algun canvi que puguem palpar? O, veritablement, està anant més lent del que voldríem? Jo crec que no. Si tu mires 2 anys enrere, potser sí que hi ha més consciència, potser se'n parla més, però no veus grans zones verdes desenvolupant-se a Reus. Hem tingut potser tota la zona de la boca de la mina, que sí, doncs això ha sigut una millora. També ha estat una millora en el tema de filosofia. O sigui, hem abandonat una mica d'aquella que la zona verda ha de ser verda. La zona verda gasta molta aigua, com diu la regidora. Això és complicat. Les zones verdes poden ser marrons i a l'estiu poden ser-ho, però no hi ha un gran canvi a la ciutat. El ciutadà del centre de Reus o dels barris segueix tenint les zones verdes a la mateixa distància que les tenia i segueix veient més o menys els mateixos arbres que ve des de la finestra que veia fa 2 anys.
Jo crec que hi ha dues coses que han canviat, no? Una és, arran de la Covid, els propis ciutadans de Reus van començar a reconèixer els seus barrancs, d'alguna manera, no? Van començar a fer aquests recorreguts als barrancs, i era una cosa que s'havia oblidat, era desconeguda, i és la pròpia iniciativa dels habitants que van com, a reconèixer o tornar-se a trobar en aquests espais. I una altra, que jo crec que és important, és una promesa, un compromís, una mena de compromís al que ha arribat el govern d'Espanya a través d'Adif i l'Ajuntament de Reus per la cessió de la platja de vies de l'estació, que són aproximadament unes 9 hectàrees de terreny, i es podrien convertir realment en el parc urbà més important de la ciutat. I, de fet, des dels alumnes, no, d'aquesta Escola Tècnica Superior d'Arquitectura, treballen en projectes que podrien encaixar amb aquest espai, oi? Ara mateix els alumnes de segon curs estan treballant en el projecte de la nova estació de Reus. És un exercici de curs, però té aquesta base real de que aquesta nova estació podria anar acompanyada d'un parc que realment reconnectés el centre de Reus amb Boca de la Mina, Capí de la Pedra del Còbic, sense tenir que donar la volta que es fa actualment, no? Directament. Per tant, vèiem, no, a l'inici del programa, aquells infants que des de l'escola tenen projectes, no, de renaturalitzar l'escola, alumnes més grans, no, que també treballen en projectes per fer més verda la ciutat. De quins models hem de fugir? Perquè ara veiem, no, projectes que van sortir, però de quins models hauríem de fugir per no caure on hem de caure? Això, des d'un punt de vista urbanístic, segur que ja en sap molt més que nosaltres. Nosaltres... crec que hem de fugir del model zona verda aparador. No, la zona verda ha de ser un lloc que el ciutadà l'ha de poder viure. Si els xiquets ens trepitgen la gespa, doncs que ens la trepitgin. Si per córrer, doncs hem de posar potser algun arbust que s'ha de treure, doncs l'hem de treure. Necessitem que les zones verdes estiguin vives, perquè el ciutadà necessita conviure amb la zona verda. Llavors hem de pensar que som una ciutat mediterrània, que tenim els problemes d'aigua que tenim, i bueno, abans parlava ell de recuperar els espais agrícoles com a els nostres pulmons verds. Els espais agrícoles es poden córrer, pots pujar els arbres, baixar, i ningú t'esbronca. Per tant, hem de buscar que les zones verdes hi puguis estar, fer més o menys, sobretot la joventut, el que tingui ganes de fer, i que ningú els esbronqui. Des d'un punt de vista urbanístic, en quins models ens hem de fixar o en quines ciutats ens hem d'emmirallar? Bueno, jo crec que ens hem de fixar en un nou paradigma de l'espai verd. L'espai verd fins a fa pocs anys era un espai ornamental d'alta demanda d'aigua, que s'havia de cuidar molt, i on la gent, pues, gaudia, evidentment, del verdor. Això no hem de renunciar a això si realment el paisatge és un paisatge productiu, agrari. El paisatge agrari no és incompatible amb el paisatge que pot gaudir un ciutadà. I això ho estan descobrint diverses ciutats europees. El model del parc rural urbà és aquest parc que alhora produeix aliments, produeix flors. L'aeroport d'Amsterdam, de Schiphol, té grans camps de tulipans que després es tallen i es venen a Espanya, aquests tulipans. I el manteniment del jardí, de les zones jardinades, és cost zero, perquè evidentment amb el que guanyen i el que tenien previst per mantenir, pues, són dues xifres que s'equilibren, no? Aquest tipus de paisatges que, a més, cada gota d'aigua que utilitzes te la pots menjar o la pots col·locar en un florero, no? Realment és una aigua millor utilitzada, no? I evidentment també està el jardí sense aigua, que hi ha especialistes, sobretot en el nostre clima, de jardins que ja estan pensats perquè no tinguin cap tipus de manteniment. O bé passem a l'espai, al paisatge agrari productiu que podem gaudir els habitants, o bé al paisatge que no cal regar, que també en el nostre clima hi ha un munt d'espècies que es poden plantar i poden créixer elles soletes. Fins que no va arribar l'home a la Terra, ja hi havia molts milions d'anys de vegetació i de plantes, i ningú les va tenir que cuidar mai. I després, un altre tema, que a vegades quan parlem de zones verdes pensem en vegetació, però a les zones verdes hi ha fauna. I jo crec que és important potenciar aquesta fauna, perquè si no ens passa que la vida ens va desapareixent de les ciutats. Ja sé que en molts casos a vegades és una molèstia i cal molta pedagogia amb això,
però necessitem que les zones verdes estiguin vives i que hi hagi insectes i que hi hagi moixons. I si convé en algun moment determinat tallar una part d'una zona verda per assegurar aquesta supervivència de la vida, doncs s'ha de plantejar, s'ha d'explicar al ciutadà, el veí ha de saber per què es fa, però necessitem zones verdes vives. En aquesta línia crec que estan sortint idees molt interessants, no? Tant des d'un punt de vista més urbanista, arquitectònic també més ecologista. Creieu que a l'hora de crear aquests projectes també des de les institucions els assessoraments són els correctes? Jo crec que sí, jo crec que avui en dia tenen tant assessorament com volen. Una altra cosa és que dintre de les prioritats de l'execució, doncs això que et dic jo de la zona verda viva sigui una prioritat. Aquesta setmana vèiem, doncs, per exemple, que els veïns de Reus, en alguna zona, es queixaven que els arbres no s'esporgaven prou. I la queixa del veí, doncs, per un polític, té pes. Els arbres, nosaltres som partidaris que s'han d'esporgar tan poc com puguis, per assegurar que no et caurà una branca, per assegurar que no es desequilibrarà, però com menys els toques, millor. Llavors, tenen una mica l'estira i la fluixa del que demanen els ciutadans i el que els tècnics en cada àrea voldrien fer. Sí, estic d'acord amb tu. La practicitat i la natura no van exactament alineades, perquè l'ideal per nosaltres seria no tenir cap tipus de molèsties, cap tipus de plagues, però evidentment, i això és el que dona una mica de por a la gent davant de la biodiversitat, dels jardins sobrecrescuts, la malesa, i en el fons és una direcció cap a la qual potser sí que hauríem d'anar, no? De reconciliar-nos una mica amb aquesta natura, no? Per tant, la idea seria una mica més fer pedagogia, com deia abans? Hem de fer pedagogia i n'hem de fer molta, no hi ha cap mena de dubte. No hi ha cap mena de dubte perquè és que venim d'una cultura molt urbana o molt urbanitza, una cultura que allò que està net és bo. L'Ajuntament de Reus, no sé si encara ho fa, però no massa, obligava a netejar els solars on hi havia herba, perquè feia brut. Escolta, l'herba no és bruta, l'herba hi ha vida, forma part de la ciutat. Llavors cal realment molta pedagogia per explicar quina mena de zona verda volem, per què la volem, i que entenguin que, escolta, que si partint d'això ens hem de fastidiar una mica, doncs ens hem de fastidiar una mica. I en aquesta línia, i per acabar ja el programa, per què hem de voler més zones verdes a la ciutat? Perquè ens convenen a tots. O sigui, cada cop més està demostrat la vinculació entre les zones verdes i la salut, les persones. Ara, per exemple, que per fi les administracions s'han pres seriosament les malalties mentals, que és una mica com una ventafocs del sistema sanitari, doncs cada cop hi ha més estudis que relacionen la proximitat d'una zona verda amb la reducció de problemes mentals. També podem parlar de problemes cardiovasculars, podem parlar d'altres problemes de salut, però és que ens interessa els ciutadans tindre les zones verdes, perquè ens va la nostra salut, especialment en joventut i infància. D'una banda, el verd és una excusa per moure't, per realment bellugar el cos, bellugar el cor, no? I d'una altra, és molt important, és aquesta biofilia. Realment tenim necessitat de verd com a espècie. L'espècie humana evoluciona al costat de paisatges rics, i els paisatges rics ens agraden, els paisatges frondosos i fins i tot també el verd cuidat, no? I llavors és una cosa que, com deia al principi, en l'època de l'epidèmia de la Covid, tothom es va adonar de cop que tenia aquesta mancança, perquè no podíem sortir de casa, veiem només la façana de davant del carrer, i aquesta presència d'un arbre aquí o d'un paisatge allà la vam començar a notar molt, i la vam buscar, la vam començar a buscar. Mira, aquesta és la part bona d'aquesta epidèmia, de tornar a ser conscients d'aquest valor del paisatge. Doncs moltíssimes gràcies a tots dos. Hem fet aquesta tertúlia de posar sobre la taula aquestes zones verdes de la ciutat. Gràcies, Arturo Frediani, subdirector de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura, i també Toni Blasco, membre del grup d'Ecologia Urbana del GPEC. Gràcies per acompanyar-nos. En aquest programa que, com dèiem, hem fet aquesta tertúlia, però també hem escoltat a la regidora d'Urbanisme que ens expliqués l'estratègia que té la ciutat per aconseguir aquestes zones verdes més presents, i també hem conegut aquest projecte de l'Escola Rubió i Hors, que des de ben petits, des de ben joves, han volgut fer una aportació a aquest verd a la ciutat de Reus. Moltíssimes gràcies per la confiança, i ens retrobem la setmana vinent amb més qüestions de fons. Thank you.